tornar a casa, com aquell qui diu. He jugat aquí molts anys, al futbol base, i bueno, sempre ha sigut un lloc especial. El projecte que hi ha, sí que és veritat que aquest any no s'ha pogut assolir la categoria, però crec que hi ha un projecte molt bo darrere, amb gent de futbol, i crec que és un projecte ambiciós com jo, i llavors no m'ha costat gaire decidir-me. Em defineixo un jugador amb experiència. Soc un jugador que li agrada tenir la pilota, que li agrada combinar, que li agrada tenir la pilota, i també crec que puc ajudar en el tema estratègia, pilota parada, i amb moltes ganes. Una cosa que m'agrada tenir-ho de portes cap endintre, però òbviament crec que tothom té el mateix objectiu, que és intentar pujar un altre cop a tercera. Doncs recordo un nen petit, amb molta ambició, amb moltes ganes de jugar a futbol, de créixer com a persona, com a futbolista. Recordo tornejos, molts de partits del Camp del Far.